Acaben les vacances, comença el nou curs. A la Fundació rebem molts pares i mares que volen apuntar el seu fill a l'escola de futbol. Els informem de la documentació que han de portar i la quantitat a pagar. Malauradament ens trobem amb algunes famílies que no poden fer front a la despesa. Els expliquem que els serveis socials de l'Ajuntament de l'Hospitalet donen ajuts a famílies sense recursos. Com tots sabem i per desgràcia, la crisi afecta cada any a més famílies. És per aquest motiu que el pressupost del que disposa Serveis Socials no arriba per tothom. Temps enrere cobrien la totalitat de famílies que derivàvem des de la Fundació, bé amb una part o amb la totalitat de la quota a pagar. Però ara ens trobem amb que hi ha més famílies demandants i que hi ha una part d'aquestes a qui els deneguen l'ajut. El resultat, nens i nenes frustrats i adolescents que no poden practicar el seu esport preferit, passant la majoria d'ells totes les hores extraescolars pels carrers i places de la nostra ciutat sense saber què fer. No ens ho podem permetre. Des de l'àrea social de la Fundació volem posar en marxa un programa de beques per a aquestes famílies. Cap nen i nena sense futbol. Un cop detectades aquestes famílies, se'ls demanarà la documentació corresponent per avaluar la seva situació econòmica. Això ho faran dues educadores socials voluntàries en coordinació amb la direcció de la Fundació. Un cop revisada tota la documentació i depenent del pressupost i de la quantitat de famílies que ho sol·licitin, es decidirà quin tipus d'ajut podran rebre. Intentem minimitzar la problemàtica d'aquestes famílies amb escassos recursos econòmics, però que no reben cap ajut per part de l'administració. Perquè hem d'intentar no deixar cap infant sense fer esport. Programa de beques de la Fundació. Cap nen i nena sense futbol.